Albert, un jove com vosaltres, que fa poques setmanes van anar a veure el concert de Cop i no en serviu a Manresa i va ser apallissat per un grup de nazis. Avui estem contents perquè l'Albert ja per fi ha sortit de l'hospital. Va estar en coma, però ha sortit de l'hospital. Per això ens ha recordat molt el nostre amic i company Guillem Agulló, que fa 4 dies feia 10 anys que fou assassinat. Els feixistes també. Així que avui, amb tots vosaltres, recordarem una vegada més el Guillem